Hola, benvinguts i benvingudes. Ens espera de ben segur un curs polític d'allò més intens. De fet, estem vivint moments de gran transcendència. En pocs dies hem assistit a l'aprovació de llei de consultes, la signatura del decret de convocatòria, el dictamen del Consell d'Estat, la presentació de dos recursos al Tribunal Constitucional per part del Govern Central, la suspensió cautelar de la llei i del decret de convocatòria per part de l'alt tribunal, o l'acte de suport del 96% dels ajuntaments catalans a la consulta. Des d'aquest programa ho anirem seguint fil per randa, però també ens ocuparem, com és natural, de l'actualitat local i comarcal, que de fet és la raó de ser de Canal Terrassa. Com ja saben, hem començat aquesta temporada de la Ciutat a Fons entrevistant els quatre portaveus dels grups municipals presents al nostre consistori, de menor a major representació. Avui ens acompanya la portaveu del grup municipal de Convergència i Unió. Senyora Mariona Vigués, gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies. Aquests darrers dies les coses, com dèiem, s'han anat succeint a una velocitat de vertigen. Després de la suspensió de la llei de consultes i del decret de convocatòria, la pregunta és òbvia. Ara què? Cal suspendre la consulta? Cal mantenir-la? Cal anar cap a unes eleccions plebiscitàries? Com es veu això des de Convergència i Unió? Bueno, es veu i es viu d'una manera trepidant i d'una manera molt il·lusionant com la majoria dels ciutadans d'aquest país. De fet, vivim un moment històric molt important i transcendental. Som protagonistes en primera persona d'uns moments capdals en la història de Catalunya, a nivell de país, a nivell personal, doncs jo mateixa també, com molta gent, ho visc com un temps especialment il·lusionant. I és més de la manera com ha anat anant aquest procés, no? I com s'han anat succeint totes les etapes. Malgrat algú pretengui doncs, dir que el procés ha sortit com un bolet i que és l'obra d'un president agosarat i esbojarrat doncs, que doncs, ha posat una consulta sobre la taula, aquí doncs, sabem tots que és fruit d'un llarg procés i que tot plegat és fruit de la societat civil, tot plegat és fruit de la gent, és la societat civil catalana, no? qui reacciona i qui demana poder votar per decidir quin és el seu futur. Les mobilitzacions al carrer jo penso que han estat fantàstiques amb tot el que és aquest procés i no, això no les ha convocat de cap de les maneres el president Mas. Jo ho he dit ja en alguna ocasió, quan als Estats Units aquelles grans manifestacions de la societat civil en lluita pels drets humans, em cito l'època del Martin Luther King, que plegaven 200, 300 mil persones, es consideraven com un èxit de la democràcia. Aquí, ser capaços de manifestar-nos durant 3 anys seguits d'una manera pacífica, d'una manera civilitzada, sense tan sols trencar una paperera, d'una manera joiosa, diu molt d'un procés que és molt madur i d'un poble que és molt madur i que vol decidir doncs, el seu futur. I a partir d'ara, ara què? Que és la pregunta que vostè em feia. Doncs a partir d'ara, molta calma, molta serenitat, intentar jugar amb el temps d'una manera doncs, amb molta astúcia. Amb pocs dies, cada dia doncs, és un pas més. La setmana passada mateix, doncs, el dijous va passar una cosa, el divendres em va passar una altra, el dissabte em va passar una altra, em refereixo doncs, el dijous a tota l'aprovació del president Mas que signa el decret doncs, de la comissió de control de la consulta aprovada en el Parlament, divendres reunió de totes les forces polítiques, doncs, tantes hores que vam estar pendents doncs, a veure què passava, se surt amb un missatge reforçat d'unitat doncs, i de treballar doncs, per tirar el procés endavant, totes les forces polítiques compromeses doncs, per tirar endavant la consulta pel dret a decidir. Dissabte, el món municipalista Palau, una imatge doncs, impactant i també impactant de cara al món. No? Jo diria que si hi ha dues imatges impactants doncs, en aquests darrers mesos, una és la diada de l'11 de setembre i la ve baixa que vam fer doncs, als carrers de Barcelona, i una altra imatge pel món també és aquesta unitat municipalista, 920 ajuntaments dels 947 de Catalunya anant a Palau, no hi van anar-hi tots, però eren 800 llargs, i demanant, això representa un 96% de la població de Catalunya, no? Demanant aquest dret a decidir, a proposta, bueno, portant la proposta de l'Associació de Municipis per Catalunya i de l'Associació de Municipis per la Independència. Però malgrat aquesta gran mobilització, algú a Convergència i Unió va arribar a pensar en algun moment que no se suspendria la consulta o el decret de convocatòria? O dit en altres paraules, hi ha qui diu, el president Mas, d'alguna manera, està venent fum o està conduint gran part de la societat catalana, la part que té doncs, més aspiracions sobiranistes, a una possible frustració. Com ho veu, això?
aviam, qui haurà de gestionar la frustració? Això forma part, el tema de la frustració, d'un guió ja escrit pels que no ens volen deixar votar. No votaran, després tindran una frustració. Jo no sé si la frustració, si és que s'arriba a donar o s'arribés a donar, no entenc per què s'ha de girar en contra dels convocants de la consulta i no en contra dels que van dient doncs, tota l'estona que no. Vull dir, aquesta és una qüestió doncs, que forma part d'un guió escrit dels altres. Ja ho veurem el que anirà passant de moment. Creiem que les coses s'estan gestionant prou bé. I d'altra banda també recordi que ens vam presentar en unes eleccions amb un programa electoral que deia que precisament parlava de la consulta. Llavors, si des d'altres àmbits, doncs, aliens a Catalunya, des de Madrid o des de partits unionistes doncs, de casa nostra, no s'hi va donar la importància en aquell moment doncs, que s'hi havia de donar, no hem fet res més que anar complint i anar seguint doncs, aquest full de ruta. En cas que no s'aixequés la suspensió de la consulta abans del 9-N, des del punt de vista dels interessos dels independentistes, seria gaire interessant mantenir una consulta il·legal? Perquè si és il·legal segurament tindria poques garanties. Si té poques garanties segurament tindrà poca participació i si té poca participació difícilment tindrà una bona homologació a nivell internacional. Seria un mal negoci, diguem, des del punt de vista independentista, convertir aquesta consulta en un Arenys de Munt, per entendre'ns? Sí, sí. Clar, aquí ja la vam fer, aquí a Terrassa, un tipus de consulta una consulta d'aquest tipus, no? Amb tot el tema del Terrassa Decideix i amb la consulta que ja es va fer. A veure, la consulta de moment és absolutament legal i està dintre de la legalitat catalana absolutament. Tots els passos que s'estan fent són passos absolutament legals. Ens demanen paciència, ens demana paciència tant el president Mas com també els partits doncs, que formen part, les forces polítiques que formen part del dret a decidir, doncs, de que donem confiança en aquesta legalitat. I això doncs, és el que hem de fer, és que s'està gestionant perfectament el dia a dia. La prova n'és la mateixa campanya, la campanya que es va suspendre perquè es va veure, la campanya a televisió i els mitjans de comunicació, perquè es va veure que potser hi hauria algun esclat legal que no permetia, s'ha sabut reconvertir d'una manera que és més eficaç que no pas la primera campanya, no? Perquè el dret a informar doncs, sobre el que ha passat i la suspensió de la campanya doncs, és un dret que tenen els ciutadans a conèixer i a saber. Per tant, respostes imaginatives, temps, audàcia i deixar treballar i deixar treballar. A mi sap què és el que em sap greu, senyor Carreras, de tot plegat. I li dic amb tota sinceritat, a mi sap greu que ens plantarem en una consulta sense haver tingut l'opció de fer una campanya electoral a favor del sí o a favor del no o a favor de l'abstenció. A mi m'agradaria molt en aquests, perquè totes les opcions són legítimes, tant el sí com el no com l'abstenció. A mi m'agradaria estar en aquests moments que estéssim fent una campanya electoral doncs, amb els arguments del sí. Nosaltres els pretenem dir, però és que gastem una quantitat d'esforços perquè ens deixin votar, més que no pas amb explicar els arguments del sí. Els del no, només entestats en no deixar votar, doncs què passa? No expliquen el que voldria dir votar no. No? I el mateix doncs, amb l'abstenció. I paradoxalment ens presentarem amb una campanya electoral, doncs, amb una consulta amb aquest paisatge. I això sap greu, perquè hi ha arguments absolutament legítims per totes les bandes. El sindicat d'ultradreta Manos Limpias s'ha querellat contra el president de la Generalitat, a qui acusen de 5 delictes: desobediència, rebel·lió, sedició, prevaricació i, per si em faltava algun, malversació. En demanen l'empresonament immediat i consideren que el que està passant a Catalunya és fins i tot més greu que el que va succeir el 23F. S'està judicialitzant molt tot aquest procés. Potser ara començarà el rebombori gros si hi ha persones, funcionaris, que doncs, fan determinats actes en favor de la consulta. Ens podem trobar en nombrosos casos de denúncies, de judicis i de condemnes? Aquí un del quid de la qüestió, ja ho va dir-ho el president Mas fa uns dies, és bloquejar sobretot els funcionaris, els treballadors de l'administració pública, en aquest procés, protegir-los, no? Per això s'està treballant de la manera que s'està treballant. Que no es trobin entre l'estat i la paret, diguem, no? I que no s'acabi convertint en una qüestió personal, una qüestió que és realment de país i que és de voluntat popular. Aquí s'estan posant molts esforços perquè això pugui ser d'aquesta manera. I té raó quan diu que tot aquest procés
És que això forma part de decisions polítiques, és que és un procés bàsicament polític i s'està utilitzant la justícia en mans de la política. El mateix president Rajoy, jo vaig veure dissabte unes manifestacions que va fer, em sembla que era una reunió interparlamentària del PP en la que deia que el Tribunal Constitucional ja havia emès la sentència, ja havia dit el què sobre que era el decret de consulta, la llei de consultes i el decret de convocatòria de consultes, quan el Tribunal Constitucional encara no s'ha pronunciat. El que ha fet és suspendre la llei cautelarment. Això demostra en què forma part d'un guió escrit. El Partit Popular ja té el seu guió i és aquest guió el que va seguint. Un moment o altre s'hauran de seure a negociar. Això ara és una qüestió de forces, de temps. Si abans estàvem parlant de mesos, ara estem parlant ja de dies i d'hores. Canviem de tema, si li sembla, senyora Vigués, perquè l'actualitat ve farcida de moltes notícies. Com creu que afectarà el cas Pujol a les expectatives electorals de Convergència i Unió? Jo amb això li vull ser molt sincera també, no? Com amb totes les respostes que li estic donant. És evident que la declaració pública de l'expresident Pujol un divendres a la tarda del mes de juliol sobre la tinença de diners sense regularitzar a l'estranger ens va commocionar. Ens va commocionar, primer, estupefacció, això ho he pogut contrastar amb persones molt properes de partit, després enuig per pensar a veure aquí què havia pogut passar. I ara, amb els pas dels dies, penso que tot plegat s'ha convertit en molta tristor. Per sort, tot això passa en un moment en què Catalunya mira més cap al futur que no pas cap al passat i que el poble de Catalunya té sobre la taula elements il·lusionants com el que estàvem parlant en aquest moment. Jo penso que com a partit, malgrat tot, el partit que represento ha reaccionat de manera impecable apartant l'expresident Pujol dels càrrecs. La corrupció o blanqueig de diners són delictes que no tenen excusa. Però l'expresident Pujol ha reconegut que ha tingut diners no declarats a l'estranger, ha demanat perdó, s'ha posat en mans de les autoritats tributàries de la justícia i ha comparegut també davant del Parlament de Catalunya a donar explicacions. Una altra cosa, digui. No, li volia preguntar precisament en relació a aquesta compareixença, si es va equivocar el president Pujol en la seva segona intervenció davant del Parlament, escridassant d'aquella manera els parlamentaris. En la segona intervenció del president Pujol va sortir el president Pujol, que tots havíem vist altres vegades. Jo, que vaig seguir amb molta atenció aquella compareixença, vaig veure que es produïa, entre d'altres coses, com un salt generacional entre el que eren els diputats, que amb tot el dret del món interpel·laven, i el president Pujol, que no es va saber potser gestionar prou bé per totes les parts. Jo el que no estic gens d'acord és la manera com el Partit Popular ha gestionat el cas Pujol, més enllà de la compareixença, perquè ja hi ha una comissió en el Parlament, a la que nosaltres també hem donat suport, i que ja anirà treballant alhora que la justícia paral·lelament anirà fent el seu camí. Però jo penso que la manera com el Partit Popular ha gestionat el cas Pujol també hauria de ser motiu d'investigació parlamentària, la veritat. Perquè, per començar, caldria preguntar a la presidenta del Partit de Catalunya, que l'han votat també, que és allà, perquè l'han votat catalans i catalanes, és diputada i és senadora, comparegués immediatament per donar explicacions també de com es tenia la informació, com és que aquesta informació es tenia ja fa temps i no es havia posat a sobre la taula. De fet, si tens informació sobre un delicte i no l'acabes posant davant de la justícia, fins a quin punt també no ets còmplice d'amagar aquest delicte, no? Vull dir que aquí hi ha tota una sèrie de coses que grinyolen i al final han acabat convertint, ho vam estar veient durant uns quants dies també, i setmanes llargues, el cas del president Pujol amb una mena d'història de lladres i serenos i d'espionatge molt poc seriosa també, no? Són els tribunals de justícia, si algú té coneixement d'alguna cosa que han d'intervenir. Però hi ha una altra cosa abans de canviar de tema, si creu que m'estic allargant massa amb això, que és curiós que les investigacions relatives al cas Pujol s'hagin activat ara, quan ja no es pot controlar el procés sobiranista. No és una casualitat, Per mi no. Per mi no. Molt bé, parlem d'altres qüestions. El PP està impulsant una reforma de la llei electoral
I un dels punts més controvertits d'aquesta nova llei és la possible elecció directa com a alcalde del cap de la llista més votada. Vostès, des de Convergència i Unió, com ho veurien, això? Aquest és un tema que surt, s'amaga, va tornant a sortir, es va tornant a amagar. Els últims temps s'ha doncs, posat a sobre la taula. Nosaltres estaríem a favor doncs, de l'elecció de manera directa doncs, dels alcaldes, en algunes circumstàncies, però voldríem sempre que aquesta llei fos una llei consensuada amb el màxim possible de forces doncs, o en el Parlament de Catalunya o en el Congrés de Diputats. A mi m'agradaria molt que aquesta fos ja una llei pròpiament catalana. Que ja haguéssim passat de pantalla. Yeah. No pas una llei espanyola, no? En tot cas, sigui com sigui, el que s'ha de fer doncs, és amb un ampli consens, precisament perquè no es pugui produir un rerefons de dir aquests voten els que els hi convé, perquè els hi convé doncs, mantenir unes alcaldies o massa vinculats amb situacions reals. Hem de ser capaços d'extrapolar de la realitat i fer doncs, una llei electoral que sigui justa i una llei electoral que sigui coherent. A tenor del que diuen el projecte de pressupostos generals de l'Estat, el 2015 la inversió estatal a Catalunya serà la més baixa en 17 anys. Una pena, sí. El Principat rebrà només el 9,7% de les inversions, mentre que el seu producte interior representa el 20% del de tot l'Estat. Com ho hem d'interpretar, això? Com una intenció de l'Estat de tensar encara més la corda? Com un càstig o com un exercici molt generós de solidaritat? A veure, el que és cert, absolutament cert, és que l'endemà de la suspensió cautelar de la consulta i de la llei de consultes, del decret i de la llei, per part del Tribunal Constitucional, a instàncies del govern espanyol, es donen a conèixer doncs, el que són aquests pressupostos. Aquí, Mariano Rajoy, el govern de l'Estat, tenia una mínima oportunitat de fer almenys un gest de bona voluntat de cara a Catalunya. I què ens trobem? Per exemple, podria haver atès algunes de les 23 demandes que el president Mas li va posar sobre la taula i li va traslladar el dia 30 de juliol, si se'n recorda, amb aquella entrevista en la que va anar a demanar també doncs, que poguessin votar. Hi havia unes altres mesures doncs, per Catalunya. La majoria d'aquestes mesures eren d'ordre econòmic i podia el president Rajoy demostrar que la consulta no tenia res a veure, potser, però el que ha demostrat doncs, una vegada més és que va tot lligat. No s'han atès en absolut ni ha resposta d'aquestes 23 demandes que s'ha fet. I el que és implacable és que els pressupostos de l'Estat asfixien a Catalunya per les dades que vostè doncs donava. No? Per l'any 2015 la inversió a Catalunya serà del 9,5% del total. És el percentatge més baix en els darrers 17 anys. Des de que Mariano Rajoy és president del govern espanyol, les inversions estatals a Catalunya han disminuït un 57,9%. Però és que a més hem de tenir en compte una altra cosa, que només s'acaba executant un 70%, em sembla, del que està pressupostat. Que això de vegades no se'n parla, no se'n parla del que passa després, no? Llavors, és clar, nosaltres diem amb això que són uns pressupostos antiautonòmics, que són uns pressupostos antisocials. Els recursos del model de finançament autonòmic i les transferències de l'Estat a les comunitats autònomes, polítiques actives d'ocupació, la mateixa llei de la dependència, per aquest 2015 són un 18% inferiors a les del 2012. I aquesta és una política que atenta directament contra el que és l'estat del benestar. Les comunitats autònomes, sobretot, són la gran majoria de diners els dediquen doncs, als serveis socials, a les prestacions socials, precisament pel moment que estem vivint. No? I la sanitat, l'educació, l'atenció de les persones dependents són uns pressupostos absolutament insensibles a aquesta realitat. Nosaltres creiem... Parlem de la nostra ciutat? Parlem de Terrassa, parlem, doncs. Tant que sí. Qui serà el cap de llista de Convergència i Unió a les properes eleccions municipals? Bueno, nosaltres... No van una mica tard vostès amb això? Bueno, però jo també m'agradaria saber exactament qui són els caps de llistes dels altres partits, perquè que l'alcalde Ballar es torna a presentar, doncs ja ho sabem, però els altres han fet presentacions de candidatures tots? No sé. Esquerra Republicana, també en consta, però els altres... A veure, jo sobre això el que li voldria dir que nosaltres estem en un procés que és col·lectiu,
que és un procés que és de partit. Els nostres estatuts el que marquen és que hi ha un termini, després hi va haver-hi la renúncia a encapçalar la llista fa pocs dies d'en Josep Rull. Llavors tenim un termini que el té el comitè executiu local per rebre propostes de noms de persones que vulguin encapçalar la llista. Després és l'assemblea de militants qui finalment ha de decidir i encara estem en aquest procés. Mig mes aproximadament serà l'assemblea de militants la que decideixi qui és el nostre candidat o la nostra candidata a l'alcaldia de Terrassa per l'any 2015. Molt bé, estarem ben pendents. Ens queden 5 minuts i moltes qüestions per formular-li. L'Ajuntament de Terrassa té 86 habitatges de protecció oficial buits que no estan, per tant, a disposició en aquests moments dels ciutadans, la qual cosa suposa un 9% del parc immobiliari públic. Què en pensen vostès d'aquesta circumstància? Vostès saben que amb aquest tema, amb el tema de l'atur a la ciutat, amb el tema del parc audiovisual, són temes que nosaltres som especialment molt crítics, temes de neteja també, absolutament molt, molt, molt crítics. Nosaltres pensem que al llarg d'aquest mandat s'ha perdut molt el temps amb el tema d'habitatge, tot i mesures espectaculars que ha fet l'equip de govern respecte a això. Més de 80, la Societat Municipal d'Habitatge té en aquests moments més de 80 milions de deute, resultat d'habitatges nous, de construir habitatges nous i també de la compra de solars per habitatges nous. Durant molts anys la societat s'autofinançava en el moment de la bombolla immobiliària, en el creixement aquest fora assenyat del sector. Amb la crisi no és possible aquest autofinançament. L'Ajuntament, i què passa? Que l'Ajuntament hi comença a abocar-hi diners. Es vol mantenir la societat a qualsevol preu. Això fa que només es puguin mantenir pisos amb un lloguer social de 400 o 500 euros, però per nosaltres això no són pisos de lloguer oficial. Qui ho pot pagar? I, esclar, nosaltres volíem acompanyar l'equip de govern amb la negociació, sobretot amb les entitats financeres, perquè pensem que es podia haver apretat més. L'equip de govern ens diuen que no, però nosaltres estàvem disposats a acompanyar l'equip de govern assumint també que si s'havia de fer concurs de creditors, que si s'havia de perdre part de patrimoni, tirar-ho endavant i fer-ho per adequar més el panorama de l'habitatge de la ciutat i que no fos aquesta sangria que és constant. Pensem que ha faltat valentia i negociació amb les entitats financeres. Ens agradarà saber al final de tot plegat, almenys al final de mandat, quants dels expedients amb les entitats bancàries s'han resolt, a quants acords s'han arribat i quantes multes s'han pogut pagar. I ens sembla que tot plegat és per tenir uns pisos buits. Vostè mateix deia la xifra que quan es posin a sobre la taula seran ja vells. Jo recordo una proposta de resolució que nosaltres havíem fet sobre masoveria urbana, de possibilitar aquests habitatges, tant en el sector privat com també en el sector públic, que els calien unes reformes fent uns mínims de contractes, però que la gent se'l pogués anar arreglant a la seva manera. Altres ajuntaments ho han fet, recordo l'Ajuntament de Sant Cugat, en concret amb uns habitatges de la Floresta, que ho ha fet recentment, i que permet que la gent ocupi l'habitatge i que amb aquest habitatge se'l vagi arreglant a poc a poc, a canvi d'això, i establir també amb els diferents gremis de la ciutat un tipus de pacte que pogués possibilitar tot això. Aquesta proposta que va ser aprovada al ple ha quedat en un calaix perquè no s'ha fet cap proposta. Ens hauria agradat que almenys es fes una experiència pilot, però no ha estat ni així. El ple de setembre va acordar instar la Generalitat a pagar les beques menjador dels 137 nens i nenes que, tot i reunint els requisits imprescindibles, encara no han rebut l'ajut i estan en llista d'espera. Confia que aquesta situació es pugui resoldre favorablement per part de la Generalitat? I tant, i tant. Hi ha un compromís parlamentari del president de la Generalitat i del govern de la Generalitat de Catalunya de tenir durant tot el curs partida oberta per poder atendre tots els casos, Aquests 137 nens i nenes van començar el curs amb la beca concedida, però encara no pagada, però que s'està en el procés obert. S'està en aquest procés obert de fer el pagament. No és que no se'ls hagi dit que no es vol pagar. Està dintre d'un procés que esperem que resolgui en els propers dies i que resolgui bé aquest, com també tots els casos que es puguin anar produint.
Hi ha l'entorn de les beques menjadors, l'entorn de les beques menjadors, bàsicament aquí una peça molt important són els consells comarcals, i el que s'ha fet és una, tots aquests ajuts del menjador, de beques menjador, estan acordats entre la Generalitat, el Departament d'Ensenyament, els consells comarcals, les associacions municipalistes, tant l'Associació Catalana de Municipis com la Federació de Municipis de Catalunya, i és un sistema de valoració nou que unifica la concessió de les beques, dels ajuts menjadors, a tot Catalunya, perquè abans era molt aleatori respecte als consells comarcals. Sobre això també voldria dir que qui porta els temes dels consells, de les beques menjador dintre del Consell Comarcal és el PSC. Llavors, tot això es canalitza per aquí, ells saben que és un procés obert i que s'està, doncs, en tràmit de poder resoldre aquest cas i tots els tràmits i tots els casos que vagin apareixent. Ens queda un minut, és molt poc temps, però voldria aprofitar-lo per preguntar-li sobre els projectes que Mútua té sobre la taula en aquests moments. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa rebutja el projecte de Mútua de traslladar el servei de consultes externes a l'edifici de Ferrocarrils, a l'altre cantó del parc, i de construir una passarel·la que passés per sota del pont del passeig. Consideren que és una despesa innecessària i que aquests diners es podrien, doncs, invertir en millorar l'atenció sanitària. Com es veu aquesta qüestió, aquest projecte, des de Convergència i Unió? Nosaltres en vam parlar en el ple, crec que va ser el ple de juliol, l'últim d'abans de l'agost, abans de vacances. Clar, aquí hi ha dos tipus de discursos, no? Un discurs de si la sanitat es pot permetre en aquests moments fer unes despeses, doncs, en aquest sentit, en lloc d'invertir-les en el propi sector i en millorar d'alguna manera, doncs, l'atenció a la ciutadania, i un altre, doncs, l'interès d'una empresa privada que per rendibilitzar, doncs, el servei, doncs, a la curt termini i més a llarg termini, decideix fer, doncs, una obra d'aquest tipus. Clar, nosaltres vem, des del punt de vista urbanístic, és perfectament assumible per la ciutat això, i tots els grups municipals ho vam votar de manera unànim, però el que s'estava discutint en el ple és aquest aspecte del PUM, del Pla d'Ordenació Urbana de Terrassa, no sobre la conveniència o no de fer-ho. La conveniència o no de fer-ho, doncs, Mútua és una empresa privada. Molt bé, doncs continuarem seguint aquest tema i tots els altres amb especial atenció. Gràcies, senyora Mariona Vigués, per acceptar la nostra invitació i per compartir amb nosaltres i amb els oients les seves reflexions. Gràcies a tots vostès també per la seva atenció. Moltes gràcies.